Jo recomanaria, per l'època que a mi em va tocar llegir literatura infantil, que tenia ma filla molt petita, els llibres del gran Emili Teixidor, tota la sèrie de la Formiga Piga. Jo recordo un que deia la Formiga Piga lliga. Era una molt bona via per entrar en la lectura, era un bitxet que jo crec que hauria merescut una sèrie televisiva. I un llibre que he llegit ara, dedicat a un lector ja de 10-12 anys, però que m'ha encantat i crec que el públic adult també pot gaudir, és L'illa de Paidonèsia, de l'Oriol Canosa. És una novel·la feta per cartes, és a dir, epistolar, en la qual hi ha un nen que, tip de que els seus pares es passin el dia discutint, durant un creuer pel Carib salta del vaixell i es posa a viure ell sol en una illa deserta. I arriben a fer com una comunitat en la qual, per ser-hi admès, has de tenir com a molt 12 anys. És una novel·la que a mi m'ha sorprès molt, que va molt més enllà de les peripècies que narra i que penso que pot atrapar un públic molt ampli. Jo vaig tenir una època de lector de novel·les de colla. Especialment, en el meu cas, he de reconèixer fent acte de contrició, perquè després hi he tornat i no entenc com em podien agradar, però jo em llegia sobretot Los Hollister. Tenia tota la gamma de nois i noies amb aventures més aviat estivals, que era quan jo els llegia també. De més gran hi he tornat perquè els conservo amb la tapa dura i he intentat allò llegir-los per veure si els recomanava a ma filla quan era nena i tot plegat, i vaig pensar que havia tingut una infància difícil. Jo crec que la millor manera perquè els nens llegeixin és fer, d'entrada, que l'acte de lectura sigui un acte quotidià en el seu entorn. És a dir, els nens són animals d'imitació, bàsicament imiten, juguen sempre a fer de grans, no? I, esclar, difícilment podem fer grans discursos defensant la lectura si no ens veuen mai llegir. D'altra banda, és evident també que el que cal és trobar espai. I quan dic espai, no només vull dir una habitació, sinó un temps, també. Un espai, un moment per a la lectura. I finalment, òbviament, donar-los a llegir o fer que descobreixin lectures amb les quals es puguin sentir identificats i que els comportin l'addicció a la mateixa activitat de llegir. És a dir, que en vulguin més i més i més. Els nens, a més, són els crítics més sincers i més ferotges i mai no els podràs enganyar.